Començarem la nostra visita d'avui des de la plaça de la Font del Lleó de la vila de Caldes de Montbui. Ens trobem just al davant de la Font del Lleó, la qual treu l'aigua a uns 74 graus centígrads, tot un emblema d'aquest poble d'aigües termals, les quals ja s'utilitzaven en l'Imperi Romà. Bé, doncs, començarem a caminar tot passant pel davant del balneari Broquetes i encaminant-nos cap a la plaça de Can Rius, on prendrem el carrer del Pont. Al final del carrer creuarem la Riera de Caldes, o pel Pont de les Cremades, o pel Pont Romànic que data del segle XIII, amb edificacions posteriors dels segles XVI, XVII i XIX. Seguirem amunt cap a la zona esportiva vorejant el Parc de Can Rius, fins a arribar a la plaça Taunusten, d'on surt el carrer de la Torre Roja, el qual prendrem. A uns 100 metres, el carrer deixa l'asfalt per convertir-se en pista de terra. Aquest era l'antic camí que em comunicava ancestralment Caldes de Montbui amb Sentmenat. Pel camí podrem gaudir de precioses vistes de Caldes i, en passar l'última masia, ja guaitarem a dalt del turó la Torre Roja. Més endavant ens surt un camí a l'esquerra, però nosaltres haurem de seguir amunt en direcció al Roure Gros. A pocs metres, a la dreta, trobarem el camí que va al Gorg de Palax i també a la Torre Roja, però aquest no el prendrem, ja que se'ns faria bastant més llarg. Ben a prop, a l'esquerra del camí, en una corba molt tancada, veiem el camí que porta la Font de les Escales. A uns 150 metres, passarem pel davant del lloc on estava el Roure Gros, reemplaçat ara per un altre de més jove, just el 23 d'abril de l'any 2015, per l'Escola d'Adults de Caldes de Montbui, amb l'esperança de que es torni a fer tan gran com el que hi havia. Bueno, ja som a la cruïlla que va recta cap a Sentmenat i a la dreta tombarem cap a la Torre Roja, on al cap de 100 metres passarem pel costat de les runes de l'ermita de Sant Miquel d'Arles, que ens quedaran a l'esquerra del camí. A mida que anem pujant aquest últim quilòmetre i mig que ens falta, per les clarianes del bosc seguirem veient boniques vistes de Caldes, el Farell i el Pic del Vent, i com la contaminació atmosfèrica es va menjant tota la plana del Vallès. Més endavant, tornarem a trobar una altra cruïlla, però nosaltres seguirem cap a l'esquerra, en direcció cap al collet de la Torre Roja. A la poca estona arribarem al collet i aquí haurem de deixar el camí per prendre un corriol que ens surt per l'esquerra, en direcció cap a la Torre Roja. Uns 200 metres més i arribarem al jaciment Iber de la Torre Roja. Ja hi hem arribat. Ens trobem a una alçada de 377 metres sobre el nivell del mar i al nostre davant veiem un poblat Iber del segle VI abans de Crist. És a dir, que l'assentament data de finals de l'edat del bronze o principis de l'edat del ferro. Al voltant de l'excavació hi ha rètols que expliquen la vida d'aquesta gent. La part més visible són les cases de l'últim assentament, ja que foren reedificades sobre les altres anteriors, després d'haver estat, al poblat, una centúria deshabitat. Aquestes restes que veiem amb més claretat són les que pertanyien a l'última època íbera, que anava de finals del primer quart de segle del segle I abans de Crist fins a finals d'aquest mateix segle quan el poble fou amortitzat. Les cases tenien varis habitacles i per sota hi passaven desaigues com aquest. Tots aquests habitacles voltaven un pati central. En aquí aquestes excavacions hi havia un habitacle sense sostre, ja que el feien servir per fondre ferro. Recordem que els ibers tenien molt bona fama en el treball d'aquest metall. Les cases d'aquesta època en aquest poblat anaven des dels 180 als 260 metres quadrats. Però els primers habitants del segle VI, abans de Crist, res a veure amb tot això. Vivien amb cabanyes d'una sola cambra i disseminades per tot el turó. Va ser a partir de la segona meitat del segle V, abans de Crist, quan abandonaren les cabanyes fent cases d'una o més estances, emmurallant el poble i creant una xarxa totalment urbana amb carrers. Aquí en aquest tall, al costat del vessant,
podem veure en diferents alçades les etapes constructives de les cases. Dalt d'aquest turó també hi hagué un petit assentament medieval entre els segles 8 i 10, del que s'hi han trobat restes i una necròpolis. A l'extrem més oriental d'aquesta esplanada hi trobem una construcció militar medieval, la Torre Roja, la qual, aparentment, no té res a veure amb el poblat medieval. Com que fins ara no ha estat mai excavada, no li podem posar data, però per les seves característiques i l'ús en la construcció de l'Opus Hospicatum fa pensar que podria datar-se del segle XI. Però com que també s'especula que va ser edificada en diverses èpoques, també podria baixar al segle X o fins i tot al IX, però no se sap res amb certesa. Aquesta torre és de planta circular amb dos paraments concèntrics i adossats. Té un diàmetre global d'uns 10 metres i una alçària conservada de prop de 5 metres. D'aquesta torre hi ha una llegenda dels temps d'en Gifré el Pilós. Si en seguiu el meu blog, la podreu veure. I ara, amb aquestes vistes des de la Torre Roja, despedim aquesta sortida. Fins a la propera! Ep! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.